passos de llebre. Arribem a Cap d'Any. I tindràs nova agenda. I potser faràs balanç. I et proposaràs per l'any que arriba. Tot s'acampanarà. Potser t'haurà quedat el rei. Serà que amb cada gra que queda taula és molt un desig. Va, Manolo, que t'estic esperant. Neixi sota una estrella. És un desig i el volem per a tu. Que cada nit sigui la nit més bella. Que aquest any nou porti pau a tot el món. Que cada nen neixi sota una estrella. Desig i el volem per tothom. És un desig i el volem per tothom. És un desig. És un desig i el volem per a tu. Els té el Manolo, perquè ara sortejarem. Has de fer un mà? Mira, cap allà, si vols, que hi tenim la urna. Sí, ara vine. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. A ver, esta señora quiere un CD. Allá está. Ramón, ¿tú qué quieres? ¿Número? Número. ¿Tú qué quieres? ¿Uno, Ramón? ¿Tú qué quieres? ¿Uno, Ramón? Sí, el número más. Pone el nombre tuyo y el apellido, ¿eh? Si hay dos Ramón y el apellido, tiene que repartir la cesta con él. Ahora no. Tres eurillos. No escolta la gaire. Si hi ha un cesta que em costi, demanem un muntatge. Ara és un cesta. Aquí és la caixa. Aquí hi ha una casa que és caixa. Però no, no he pensat a dir-ho. Aquí no, no, no. ¿Qué pasa? ¿Que queda una...? ¡Rosalía! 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 ¿Qué? ¿Qué? ¿Tenía la cámara de la televisión aquí? Vale.
Dilo por el micro a ver que le falta el número, que si no lo veamos. No te enfer ni una, ¿eh? De todo ese puto. ¡Bon! Para un any. Bon any! Bon any! Bon any! Bon any! Ja te mirarà totes de les que hem fet, que hem fet fins ara. Aquestes filmant, no, no? Sí, sí, sí. Aquí li posaré la música que em semblarà. Arriba, arriba. Arriba, arriba. Bon any. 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 Que sigui el bo, eh? Que sigui el bo. Bon any. Bon any, bon any. Ai, que ho fem nosaltres. I sí, per què? Per què deixaré? Bon any. Mec, mec. Escolta una cosa, que no hi ha... Sí, sí. Que encara en cap, eh? No, no, no. Té una paperera, però millor us agafo. Jaume, que vol posar les ulleres. Jaume. Les ulleres ja. Aquí, aquí. Sí, que hi ha càmera. Bon any, mec, mec, endavant. Bon any. Bon any. Mira quan vam fer l'arbre, a l'arbre a casa va sortir amb un d'esquerdes. Bon any. Ah, sí, sí. Bon any. I això que diuen de la... Bon any. Bon any. Això va, em fa fila. Sí, fot molta llum, eh? Les fides van aquí. I do, eh? La bateria... Ai, ja la tens. Això, el canal d'aquí, sortirà. Ah, sí? Bon any! Bon any! Bon any! Baixaré una mica la potència, que si no, posa el to, així, si no us enlluerno. Els coets els podem donar més aquí. Un any, un any, un any, un any, un any, un Que voleu una mandarina? No. Perquè la Dolors m'ho fa replegar tot.
I anem entrant molt aquí. Bon any. Bon any, bon any, bon any. Pensaria la segona. Bon any. Procedirem al quart i últim lot. L'últim. No. Ja està? Ja està. Ui, no ho entenc, això. Maria! Maria! No. Marina Dolors... Maria Dolors Canela. Canela, sí. Maria Dolors Canela. Oh, Maria! Sí. Bueno, així te diuen Maria Dolors. Ja esperava aquí. Sí, mira. Frau, dos o tres, que tu sols i tu vas a parlar. Jo, xau, veig-te. Tu, Maricó. Però bueno, cagall, eh? Sí, de l'ahir, de l'ahir. Ei, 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 Yo toco hasta por un beso.
Tiene una talla más grande, te la puedes cambiar. Sí. Oferta aquí. La L. ¿Qué talla era? Eso. Sí,
Espera, com afegir ja veig. Són els misteris de la ciència. Ara sí? Acabo de anar a la festa ara vingut. Comencem el 2020 amb energia. Bueno, aquí estem, la banda del tercer grau, i normalment els concerts s'acaben presentant els components. Doncs aquí ho farem al revés, perquè som diferents. A clarinet tenim a la Iris. Un fort aplaudiment per la Iris. A la veu tenim... Què passa? Fora la veu l'últim, va, vinga, castigada. A la caixa tenim el Ferran, que està allà amagadet. A l'altre clarinet tenim a la Tere. Fora aplaudiment. Al trombó tenim el Joan. Tu te presentes tu mateixa. Hola, sóc l'Esther. A la veu tenim a l'Esther. I jo, que sóc a l'Òscar i el Pallacete. Bueno, abans de començar, tenim aquí el senyor Ramon, que mai surt a les fotos, però gràcies a ell
gràcies a ell està tot enregistrat i sempre està treballant perquè tot estigui ben gravat, treballant a casa seva un munt d'hores, i li demanaria que pugés aquí dalt, sisplau, Ramon, puja aquí dalt, un fort aplaudiment per ell, per documentar tot el que fa per la República, tant aquí a Mas del Ric com arreu de Catalunya. Com a agraïment, de part dels CDRs, li volem fer entrega d'una ampolla de cava i una ampolla de vi. És no res per la feina que fa. Moltes gràcies. Oi, que s'ha acabat. Ramon, girem cap aquí, amb les ampolles. Ben, Ramon. És el que primer és la feina. Això no dirà prou, eh? Va, va, va. Ara se'ns acaba la bateria, no patiu, un segon. Necessitem la col·laboració del públic que teniu fred. Teniu la mà dreta? Sí. Teniu la mà esquerra? Sí. I si l'ajunteu fa soroll? Sí. Doncs vinga, va. Ajudeu-los a portar el ritme. Whisky, és el que vulgueu. Bueno, ara he de repartir, també. Lliure!
Visca la República Catalana! Visca! Visca la República Catalana! Visca! Visca la República Catalana! Visca! Visca, visca, visca! Ara amb tots vosaltres la presó de Lleida. Esperem que soni millor. Preciosa. La lletra és la de Bona nit, l'adaptada dels Pets. Thank you.
Hi ha amor, amor, aquí es va tot així. Pim-pam. No, no som ANC, som CDR. Pim-pam. Som quasi perfectes. És el que té. La rumba, un pedonat. I una capsa plena de piles. Quines pinces ben grosses pels pitjors que... Bueno, ara farem... Me sentiu? Sí! Vale. Ara farem una cançó bastant coneguda i espero que la canteu i ens ajudeu a sentir la, lo que canteu vosaltres. És El meu avi. La coneixeu o no? Se'n va anar a Cuba i no va tornar. Va anar per tabaco, el cabron. De Vox i Ciutadans. Recordeu que la culpa va ser de Vox i Ciutadans. Sí, i tant, sempre. Vinga. Fem així. La culpa va ser de PP i Ciutadans i Vox també. I ja veurem si algú més també. La tornem a fer a l'estribillo aquest. Recordeu, PP i Ciutadans i Vox també. I ja veurem si algú més també. I el PSC. Thank you.
mòbil. El fanalet també serveix. Vale. Ara no, no poden, amb el ron cremat i el mòbil no poden. Bueno, ara farem una d'un amic nostre que es diu Luis Lago, que va començar la setmana passada i ens ha passat la cançó, que es diu Lo Garrot, l'estaca. Res del que digui la lletra té res a veure amb el que està passant ara. És una invenció, no té res a veure. No. Casualitat. No. Té 40 anys. Sí, me cago en Déu, nen. Vinga, come. Si voleu també podeu anar al compàs, que és un vals. Un, dos, tres, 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 un, dos, tres. Thank you.
Catalunya. Ara sí, tots en peu. Sí o no? Ah, vale. Aquí, pels que sou forasters, els de la casa ja ho saben, però hi ha tres normes. La primera, gorros, sombreros, barrets, tot fora. Fa fred, és igual. Nosaltres tenim les mans gelades, no patiu, no us morireu. El Ferran està pelat i aguantarà. Les tres primeres notes són per entonar. L'himne nacional d'aquest punyetero país s'ha de cantar ben entonat. I a la tercera estrofa... No! Exacte! Perquè el de la Marta Sánchez no compta. Que diu que és més famosa que la Rosalia, per aquí. Ja m'he perdut. Ah, sí. A la tercera estrofa, quan diem que et demoli l'enemic, que et demoli... Ullons! Estic adoctrinat. Ja et coneixen, i quan acabem els segadors ja podeu anar cap al rom cremat. Però primer els segadors. Visca la Carme Forcadell! Visca! Molt bé, cantant!